Lost in rhythms gentle, in a lulling sway, the world around me fades into a tranquil grey. Quan som pares i els nostres fills i filles comencen a tenir certa percepció del que és correcte o no, aquesta afirmació també podria ser discutida, què és correcte i en base a què, comencem a dominar cada una de les seves decisions. Volem evitar que pateixin amb una decisió teòricament no correcta el que nosaltres suposadament pensem que patiran. I potser sí que estem equivocats en voler controlar-ho tot. Però no serà que, a més de patir per ells, no volem evitar el nostre patiment per de veure'ls patir? En aquest cas, potser som una mica egoistes, ja que pesa més el que nosaltres suposem que el que realment ells han de viure per si mateixos. Quan entrem a la vida laboral, ens trobem amb forces decisions que s'han de prendre a l'instant, de vegades sense tenir temps a minimitzar l'impacte o considerar les diferents conseqüències perquè algú ho ha decidit. Comencem a gaudir de l'autoritarisme que nosaltres mateixos hem exercit sobre els nostres fills. Però els anys avancen i comencem a tenir mancances fruit de la pròpia, diríem, llei de vida. Si per diferents motius et quedes sol i el nostre entorn no ens dona temps per viure les diferents fases del procés de dol, si no ens recuperem ràpidament en base al que al nostre entorn li agradaria, es comencen a prendre decisions sense el nostre consentiment, que no tan sols tenen repercussió directa sobre el nostre present i futur, sinó que comencen a invalidar-te com a persona. I la teva opinió queda en un segon pla. I en el millor dels casos, si se't pregunta, segurament hauràs d'haver preparat la defensa dels seus qüestionaments. Per tant, avançar-se a aquesta situació que es donarà en qualsevol moment de forma imprevista és un requeriment essencial per continuar gaudint del teu dret com a persona encara en plena facultat dels teus actes i sentiments. Segurament aquesta conversa es donarà ben aviat. Darrere de la sense sentit pregunta «Estàs bé?», passem de l'estima a la condescendència. Quan veiem com els nostres estimats evolucionen, confonem la seva adaptació al medi amb el que a nosaltres ens agradaria que fos. Ja hi tornem a ser. L'únic que quan decidim sobre ells la diferència es troba en que no tenim ni l'experiència del que estan visquent ni una bola màgica que ens digui què vindrà tot seguit. Per tant, actuem en base a les nostres expectatives, sentiment i percepcions, sense tenir en compte les seves veritables necessitats i desitjos, que cada cop costa més interpretar i, per tant, es necessita més temps per valorar els pros i contres de cada una d'aquestes possibles decisions. A certa etapa de la vida, un cop s'ha pres la decisió, és més complex reconduir el que has decidit perquè ja no tan sols tu domines aquest horitzó. Ni recordem de les errades que hem comès sobre els fills, ni recordem com ens sentíem quan els nostres pares ens deien el que teníem que fer sense discussió possible. I és que a mesura que et fas gran, com més temps necessites per respondre davant de cada decisió que prenguis per la rellevància de la teva resposta, més exigents són els del teu voltant en la decisió i temps que et prenguis en la resposta d'aquesta. Conseqüència, t'estàs fent gran i estàs perdent facultats. A partir d'aquí, si les teves facultats no són suficientment àgils, si no ets plenament conscient del que vols, i això no implica tenir clar el que desitjaries, sinó saber interpretar les circumstàncies dels que t'envolten, entres en el perillós terreny de perdre el control de la decisió que prenen els altres sobre la teva vida. Això no ho pots fer. Això ja m'ho has explicat 3 vegades. Vols dir que això et convé? I de mica en mica tornes a viure allò que vas viure quan eres un infant, que tu vas aplicar amb els teus fills i que ara estan aplicant amb tu, amb la diferència que l'evolució et porta cap a un futur on la pèrdua dels teus drets essencials com a ésser humà van en augment. Fins que un dia et trobes tancat en un lloc on teòricament, segons els altres, estaràs ben cuidat, acompanyat i lliure de tots els perills. Fins i tot els que són fruit de l'estima, que per cert, aquests també es van diluint a canvi de la tranquil·litat dels altres. Per tant, cal tenir la màxima cura amb la nostra salut física i psíquica,
desitjant que la sort ens acompanyi i tinguem durant el màxim de temps possible la capacitat de ser autosuficients, gaudint i sabent realment el que volem davant les diferents possibilitats que tenim davant de cada una de les nostres decisions. Prenent-les sense presses, raonant-les, invertint tot el temps que sigui necessari i sent conscients de que aquestes decisions i com s'interpreti depèn a l'inici de la fi de tenir control sobre les nostres vides.